Skoda Jorro Import. Vehículos eléctricos. Modelos Enyaq y Enyaq Coupé. Nueva gama de vehículos SUV, Kamiq, Karoq y Kodiaq. Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Skoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto. Chapa, pintura y mecánica multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Jorro Import. Frente Dulcesol. Skoda Jorro Import patrocina el Magazine Diari de Telesafor. Hola, què tal? Molt bona vesprada. Ja estem en l'Equador d'esta setmana i avui, de nou, el tema va de premis. Un premi que s'arriba des de l'àmbit escolar, en concret des del col·legi ABC. Ells són alumnes i han vingut acompanyats d'este centre escolar i han vingut acompanyats per la professora de Física i Química. Han desenvolupat una aplicació, una app, que ha rebut el primer premi del concurs de reptes FinNova i el tercer premi del concurs App Steam. Vaig a resumir-ho, però ara ells ens ho van a desenvolupar i a contar-ho al detall. Però va ser una aplicació que ajuda, per una banda, per exemple, als bombers a tindre una reacció més ràpida davant un incendi forestal, però també per a incrementar allò de ser conscients de la necessitat de mantenir el nostre medi ambient, les nostres muntanyes, en bones condicions i alertar de qualsevol perill que pugui produir-se. Dos premis, com dèiem, esta app que han desenvolupat alumnat del col·legi ABC. I han estat la capitana del barco, podríem dir que ha sigut la professora de Física i Química, i ella és Cristina García. Cristina, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, abans de res, enhorabona per este premi. Suposo que més que encantats, no?, en veure aquests alumnes tan aplicats. N'hi haurà dues entrevistes, però ara primer t'acompanyen Anna Rarenco. Anna, què tal? Molt bona vesprada. Bona vesprada. I Asier Pérez. Asier, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, primer que res, Cristina, ara veurem un poc com sorgís, no?, que es compten ells, com sorgís aquesta idea, aquest projecte, però, bueno, dos premis per a aquesta aplicació. Tens tu la idea de convidar-los perquè es presentin a les convocatòries? Sí, fa dos anys ja ens van presentar a una d'elles, a la de FinNova, que també van resultar guanyadors, i aquest any ens hem presentat a App Steam, que és un concurs que organitza el Politécnic de València, i és on hem quedat posicionats en tercer lloc, sinó que molt contents. Jo suposo que són futurs estudiants de ciències, no? Aniran encaminats cap ahir. Sí, la veritat és que a tots els components de l'equip li agraden les ciències i es nota perquè ho treballen molt a gust. La idea de l'aplicació, els vas tu conduir una miqueta? Vam primer tindre sobre la taula diversos reptes que ens interessaven. A part del cas d'incendis, també vam estar plantejant la moda sostenible, intentar també investigar un poquet sobre ahir, o el tema de digitalitzar l'agricultura. N'hi havia diversos temes relacionats amb ciències i que contribuïen a un desenvolupament sostenible que vam estar barallant. Però realment, al final, ens van encantar pel tema d'incendis, perquè ara, com explicarem a un company, es va veure afectat per un incendi i d'ahir podien treure més informació. Jo voldria que entre els dos, abans que vinguin els vostres companys, que estan ja així esperant el seu torn, Anna i Asier, que s'explicareu per què vau triar aquest projecte en concret i un poc el context de la importància dels incendis forestals en Espanya. Fem la xerraeta. Sí, la idea ens va ocórrer quan
ens vam sensibilitzar molt, ja que un company del nostre equip, Miguel, doncs se li va calcinar la casa de Martxoquera, en l'incendi tan gran que es va produir. Que va originar en Llutxent, crec que va ser fa uns anys. Sí, en 2018. Ah. I li va afectar a la seva terreny de Martxoquera? Sí, se li va calcinar la casa, aleshores això va ser com un greu problema i ens vam conscienciar tots. Sí. Perquè sabeu la realitat, no? El que suposa el problema que són els incendis forestals en Espanya. Vosaltres ja vau treballar algunes xifres i de com estava la situació. Sí, la veritat és que vam estar veient xifres i al final molta gent, a causa dels incendis al costat de poblacions, molta gent s'acaba quedant sense hogar i pues, per ajudar un poc va aparèixer l'aplicació. A més, ara gràcies a la despoblació i a tots els factors greus, els incendis estan augmentant no de quantitat, sinó més de tamany, d'escala. Cada vegada són més grans i es quemen més hectàrees i aleshores amb la nostra aplicació és una cosa que volíem previndre. Clar, és important, Cristina, tot aquest tipus de treballs que va més allà que és el currículum, no?, habitual de l'explicació, de la transmissió de coneixement en l'aula, és aquesta presa de consciència, aquesta responsabilitat que tenen davant realitats que estan ahí, com pugui ser els incendis forestals, no? Sí, realment que degut a aquest tipus de projectes que fem en el centre, els alumnes pues, van un poc més enllà del currículum i apliquen els seus coneixements que tenen de diferents matèries, tant de l'àmbit científic com de l'àmbit lingüístic, perquè, per exemple, aquest projecte, el de Finova, és en anglès, per tant, pues, també desenvolupen competències lingüístiques i és una forma de poder aplicar aquests coneixements més allà d'estudiar-los en el col·legi, doncs els apliques i crees un producte com és l'aplicació. Així és. I a més, que estem parlant d'un que té una viabilitat el projecte, que no és... perquè ja vam fer una xerraeta, ens vau visitar als estudis de ràdio Gandia Ser per a conèixer-vos, això ho hem de contar en la tele també, allò de que no és fer castillos en l'aire, sinó que hi ha una viabilitat econòmica per a dur a terme el projecte. Sí, nosaltres de forma paral·lela a fer l'aplicació, la part de programació, també fem un estudi de mercat i fem un business plan, que és un plan de negoci, i estudiem pues, la primera part de la investigació consisteix en recollir informació, parlem amb experts, fem entrevistes als bombers, fem enquestes també a la població per a veure si realment la gent pues, si està interessada o no en utilitzar aquesta aplicació. Tota aquesta informació pues, la plasmem en gràfics i taules, les analitzem, vegem si realment la gent estaria interessada i en quins factors podríem també treballar, perquè igual, per exemple, vam pensar també en fer l'aplicació entorn a la repoblació, de muntar, pues, fer quedades i muntar i plantar pins, però els bombers ens van dir que aquesta idea era millor tindre-la més controlada des d'una associació. Per tant, a vegades la idea inicial no és la que realment duguem a terme perquè n'hi ha factors que ho impedeixen. Però en aquest cas, la idea que hem tingut, que ha estat contrastada en els bombers i en experts forestals, pues sí que ha pogut ser. I com t'estava comentant, a part de fer aquest estudi de mercat, pues una vegada ja tenim clara la idea, mirem també els possibles competidors de l'aplicació, perquè igual també n'hi ha una aplicació semblant i hem de veure perquè la nostra és millor respecte a les altres, o sigui, què oferís la nostra que les altres no poden oferir. Així és. Per tant, intentem millorar el que està i per últim pues, fem un estudi de la part econòmica, mirem també el pressupost de què ens costaria i també busquem empreses que ens puguem financiar. Molt de temps heu estat treballant en aquest projecte per a fer aquesta aplicació, molt de temps heu estat més o menys treballant? Des de setembre, setembre fins a Nadal hem fet totes les entrevistes amb enginyers forestals, amb els bombers, sí, que vam anar, i després ja els xics van estar un poquet més amb la part de programació i nosaltres les xiques vam estar més un poc en la part del business plan, del disseny de l'aplicació, etc. I fins a quan? Quan vau tancar el projecte i el vau presentar? Quan va ser això, recordeu? Més o menys? Per Pasqua, per ahir. Per Pasqua, és a dir, que des de setembre fins a Pasqua més o menys que vau presentar ja el projecte.
com està l'experiència? Està més gratificada del que esperàveu, més complicada de lo que s'esperàveu, o no sé, està satisfactori? Com està l'experiència? La veritat és que va ser difícil combinar els estudis amb el projecte, clar, però sí, al final és una experiència gratificant i jo volveria a repetir-ho. Es tornaries a repetir-ho, sí, la veritat. Sí. Tu també? Sí, també completament ho tornaria a repetir. Ha estat, no fàcil, no vaig a dir-ho fàcil, però ha tingut el nivell que tu t'esperaves o...? Sí. De dificultat, de facilitat... Bé, no? És, sí, ho has pogut treballar, però sí, tornaries a repetir-ho. Sí. Això també és important. Com es diuen els companys que van a vindre ara? Qui són? Joan i Miguel, sí, però n'hi ha més membres de l'equip, no? Que no ha pogut vindre, per anomenar-los. Qui són, qui completen l'equip? Nerea Corral, Anna Faus i Maria Renco. Perfecte, perquè quede tot bé clar qui són l'equip. Ara anem amb els vostres companys. La línia formativa que voleu, jo he dit, futurs científics, aneu per ahir. El futur laboral, per on vos agradaria encaminar-ho? Més per la rama de la ciència. Algo en concret o encara és massa pronte per a...? No, encara no ho sé. Massa pronte, sí, no? I en el teu cas, Anna? A mi m'agradaria més matemàtiques i física. Mm-hmm. Per a algo en concret, docència o...? No, més... No. Més investigar? Sí. Perfecte. Bueno, pues anem a completar esta xerreta. Tu no te vages, vale. Cristina. Anna Asier, moltes gràcies. Enhorabona per aquests premis, el primer i el tercer en dues convocatòries, i a seguir treballant i disfrutant, sobretot al voltant de la ciència. No te vages, Cristina. I anem a aprofitar el canvi per a veure, ens has portat un vídeo d'un minut més o menys que ens parla del funcionament de l'aplicació de mòbil. Ahí està. Welcome to FirePoint, our app dedicated to the fight against forest fires. Now we'll show and explain you the screens, which we coded with Meetup Inventor. This screen is commonly referred to as the Community Screen 1, since it's widely used in various applications. To access the screen, we need to enter our account name and password. However, what if we don't have an account? In that case, we have an alternative option, the Community Screen 2. Fill the blank with your account, simply entering your desired username and password. We strive to make the process quick and straightforward, without any unnecessary complications to avoid confusions or issues. We will now go back to the previous screen to log in and access the most essential screens of our app. This screen serves a simple yet important purpose, to gather feedback from users about the local area. By asking for their opinions and suggestions on how to improve the area, we can provide valuable information to environmental agents, who are responsible for making these improvements. It's worth noting that all screens within the app are interconnected, allowing users to seamlessly navigate between them. We have compiled all the regulations available and condensed them into an easy-to-understand format so that you, as a user, can be aware of what activities are allowed and prohibited. This screen provides a platform for users to engage in discussions, share information, and communicate with environmental agents. This screen, along with the one used to identify column, has been the most challenging for us to develop. It requires collecting a significant amount of data, including latitude, longitude, a base 64 image, and a binary response. The purpose of this screen is to display the location of existing smoke columns on a daily basis. The issue is that the collected information not only needs to be stored but also classified, which presented a significant burden on the system. As a result, we had to make several modifications to its operation to reduce the load and improve its efficiency. Here, you can take a picture, fill out a brief form, and send it to the firefighters, with the coordinates attached. Although the idea for us seemed simple, the programming process posed several challenges that we had to overcome. One of the major issues we faced was the difficulty in loading the map due to its numerous layers. However, through persistent efforts and optimization techniques, we were able to resolve the problem and provide users with a smooth and efficient experience while using our app. FirePoint, the point where fires stop. Bueno, ahí estaba ese vídeo, ¿no? Que es un resum, molt resumit, del que és el funcionament d'esta aplicació per a mòbil, d'esta app que ha dut a estos joves de quart d'ESO, del Col·legi ABC, a portar-se esos dos premis. El primer premi en el concurs de reptes FinNova i el tercer premi de concurs App Steam. Cristina, la profe de Física i Química, continua amb nosaltres i se suma a esta xerraeta Miguel Cebrià. Miguel, molt bona vesprada. Buenas tardes. Buenas tardes. Què tal? I també Joan Moliner. Joan, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Bueno, enhorabona també a vosaltres per la part que vos pertoca com a membres d'este equip. Bueno, per cert, jo voldria que veguérem alguns dels efectes del viatge de fi de curs a Cantàbria. Acaben de vindre de Cantàbria.
I clar, Miquel se sap picut en les coses perquè tens un esguince. Sí. Què has fet en Cantàbria? N'hi ha molta muntanya, jo no sé si... Sí, ahí está. Pero lo gracioso es que no tuvo nada que ver. No. En un parque, un columpio y mucho dolor. Mucho dolor. Sí. Pero fue ya al acabar el viaje de fin de curso. No, no. O al principio. Fuimos lunes y fue martes el esguince. Qué mala pata, ¿no? Nunca mejor dicho. Sí, sí, nunca mejor dicho. Pero bueno, ¿disfrutaste del viaje? Sí, estuvo bien. Sí. No, ¿podrías haberlo disfrutado mejor? Sí. También, pero bueno, se puede repetir. Bueno, cuarto de eso, luego hablaremos que ya. Tenéis que ir encaminando, tenéis que anar encaminando un poc més el vostre camí formatiu, a veure cap a on voleu anar. Bueno, l'aplicació l'heu treballada, expliqueu-nos entre els dos una miqueta, o entre els tres, també amb Cristina, el funcionament, he vist un resum d'un minut, el funcionament d'aquesta aplicació, més que completa i molt útil, no? Sí, pues l'aplicació se centra primerament en la detecció temprana de los incendios, y para eso pues tenemos una pantalla en la que los usuarios pueden sacar fotos a las columnas de humo y rellenan un pequeño formulario en el que pues marcan si está cerca de alguna zona urbana, cosas útiles para los bomberos y los agentes medioambientales, pues para que ellos enseguida puedan verlo, sepan dónde está, de qué color es el humo y qué nivel de riesgo tiene esa columna de humo. Ajá. O sea, es uno de los datos claves en los que se puede trabajar esa aplicación. ¿Hay más aspectos, sí, más cuestiones, más factores? Por supuesto, también no solo nos centramos en la detección temprana de los incendios, también como objetivo principal tenemos la prioridad de evitar que se produzcan en un principio, ya que si evitamos que se produzcan ya no hay falta de prevenir, no hace falta detectarlos rápido. Claro. Entonces lo que queremos es que las áreas que tengan riesgo, zonas de camping, torres eléctricas, carreteras, que son donde más se originan por la actividad humana que hay cerca, sean más controladas. Así queremos que haya valoraciones, por ejemplo, de una zona de camping, que la gente pueda valorarlas para así que si las agentes medioambientales que están encargados de la limpieza de la montaña, de matorrales secos, todos los restos orgánicos que pueda haber, puedan llegar ahí, limpiarlo y evitar así que se produzca un incendio con tanta facilidad. Uh-huh. O sea, que ya veis el carácter preventivo. És molt important, no?, en esta qüestió. Sí, per afegir a Joan, aquesta informació que nosaltres recibim mitjançant les avaluacions dels usuaris de la muntanya, li la donem a l'Ajuntament de Gandia, per tant, de mantenir-los també informats sobre quin és l'aspecte de les muntanyes i de les zones recreatives. Mm-hmm. Per tant, no fa falta que estigui sempre un agent medioambiental ahí en la zona, sinó que són els mateixos usuaris qui van reportant aquesta informació de forma constant a l'Ajuntament. I a més, ahí hi ha possibilitat de compartir, no?, és un chat, sí, que també... Sí. Forma part. Es algo también que los bomberos nos dijeron que era muy necesario porque se les complicaba mucho pues informar tanto a la gente como tanto comunicarse con ellos en momentos clave, y para eso hemos metido el chat, que es para que no solo los usuarios se ayuden entre ellos y puedan responder dudas sobre la montaña, sino que para los bomberos puedan pues comunicarse con ellos rápidamente, o por el contrario, si alguien tiene alguna duda, que alguien se la pueda responder. Pues, oye, ¿hoy puedo hacer una paella en cierto sitio? Claro. Pues no puedes hacerla, o sí puedes hacerla, porque tal, tal, tal. Ah. Para poder informar mejor. O sea, que y todos esos aspectos que están inclosos en la aplicació, tot això han vingut després d'aquestes xerrades, d'aquestes charles, d'aquestes converses, no? Exacte. Amb els professionals. De fet, van ser els bombers qui ens van donar la idea de que seria molt atractiva pues, poder enviar una fotografia, perquè ells en la foto ja poden detectar si s'incendi, pues, d'on prové i quin risc té. Perquè a part de la foto també enviem les coordenades de la localització de l'incendi. Ah. Està patentat aquest projecte, aquesta aplicació? No, per ara no. I no penseu... Es fa falta financiació. Bueno, des d'ací, aquí, una per proposta, això, i segur el missatge, proposta, no? Perquè la veritat és que sou conscients del que aporta aquesta aplicació, perquè esteu facilitant la resposta que els bombers donen davant d'un incendi, i aquests minuts de resposta són claus. Suposo que això sou conscients en les xerrades que heu fet, no amb ells. Sí. Per supost, perquè el moment en què l'incendi de veritat es pot controlar i es pot evitar és el moment en què inicia. Una vegada es descontrola és impossible de fer alguna cosa al respecte. Mm-hmm. Esteu satisfets? Sí. Com valoraríeu l'experiència? Igual que heu preguntat als vostres companys, Anna i Asier, ha estat més gratificant del que s'esperàveu? Ha sigut més del que s'esperàveu? Ha complit les expectatives? No sé. Sí, las expectativas las ha cumplido bastante bien.
Y ha sido bastante gratificante porque después de estar durante mucho tiempo persiguiéndolo y haciéndolo y muchas horas invertidas fuera del cole y dentro y dejando cosas aparte para, por sacrificio para poder hacerlo, sí. Después vemos que ganamos y hombre, eso es... Claro, y, sí, hombre, si encima de que no lo pasamos bien, disfrutamos, aprendemos, encima nos dan un premio, no, hombre, ya. Pues mucho mejor, ¿no? No voy a quejar. La verdad. En tu caso, Joan, también, sí, ¿te sí, vas a pasar de cómo... ¿Cómo valoraríais la experiencia? Prácticamente igual. Yo me he pasado genial, encara que n'hi ha hagut algun moment que ha costat més, que ha estat més hores els que pensaven que es tomaria, que tardarien a fer-lo, però sí. En general, jo perfecte. Jo tornaria a repetir l'experiència. I està a repetir l'experiència. A mi bueno, el que m'ha agradat sí. Segur que entre ells han anat també ensenyant-se. Per exemple, pues Miguel va començar a fer la part de programació i era en un principi l'únic que sabia programar, però ell l'ha ensenyat a Joan ja si era programar. Per tant, entre ells han ensenyat molts coneixements i han anat crescent. Sí. O sea que nosaltres li donem les ferramentes, però ells mateixes són els que han de ser creatius... S'han de buscar la vida. Sí, s'han de buscar la vida i se l'han buscat bé. I som un bon equip. ¿Vos sí, agrada sí. Això de treballar en equip? Sí, està bastant bé. Està bastant bé. Sí. Bueno, futuro professional. El món de la ciència, sí. Aneu per ahí. Exactament, sí. Teniu un poc més filar més prim o no? De moment és massa pront per a saber no, per a on. De major, què voldries ser? O el ingeniero... o astrofísico. Ahí es nada. Sí, ahí es nada. No os queda en no res. Bueno, vas a trabajar y a estudiar para ello, ¿no? Sí, sí. A ver, sí. Me gustaría y después me gustaría incluso crear mi propia empresa, pero bueno, si da y si no me quedo. Encima emprendedor. Sí. Hay muchas ayudas para los jóvenes sí, emprendedores. Hay que aprovecharlas todas. Joan, ¿te has planteado el futuro o sí, más a la es que sí, yo personalmente me agrada mucho la ciencia y en concreto más la química que una otra. I vaig estar mirant i de les carreres que més em podia interessar. De fet, vam fer un test sobre les carreres professionals que més interessaven i em vaig dir enginyer químic i és la que precisament volia. I sí. No em vaig recordar que estava això ahí. Perfecte, bueno, pues teniu molt que estudiar, molt que treballar per aconseguir aquests somnis, no? Dos preguntes simplement i ja acabem. Voldria saber què suposa per al col·le, no, Cris? Per a l'ABC, estos dos premis, estos dos reconeixements, però premis. Els premis hi ha un pendent, no? No sé si ja heu rebut algun premi, alguna en qüestió de trofeu si, no sé si hi ha dotació econòmica, però bueno, tantes escoles serà com algun trofeu. Sí. El premi d'APSTIM, que van quedar tercers, sí que té un trofeu i ja el van recibir, i el premi de FINOVA és un viatge a Brussel·les, visitar el Parlament Europeu, tenim cita també en un eurodiputat. Per tant, això sí que això està pendent. Serà segurament entre setembre i desembre, m'han dit. Setembre i desembre. Sí. Tu ahí el pie ja lo tendràs bien. Sí. Bueno, para ese viaje. Otro ya es otra cosa. No, cuidado ya con los escalones en Bruselas. Sí, y allí, sobre todo en el Parlamento Europeo, hay muchos escalones. Mira dónde pones el pie y mucho ojo. Ganas de que llegue ese viaje. Sí, muchísimas. Y disfrutarlo. Bueno, què suposa per al Col·legi ABC, aquests premis, Cris? I acabem amb això. A veure, jo sincerament penso que des del col·le fiquem molts recursos per a l'alumnat que està en el reforç i a vegades també pues, hem de destinar també temps per a l'alumnat que vol una ampliació. Per tant, aquest tipus de projectes està destinat a aquests xiquets que volen un poc més del currículum, que la realitat que aquest perfil pues, d'alumnat és reduït, perquè és difícil trobar alumnat de quart de l'ESO, que ja són adolescents, tenen ganes d'eixir o tenen també molta feina escolar, pues tindre també temps per a aprofundir en temes científics. Per tant, estem molt agraïts de tindre aquest perfil d'alumnat en el col·legi que puguem ampliar també els coneixements a part des del currículum. Bueno, este alumnat dona prestigi al col·le. Dona prestigi al col·le. Estem orgullosos. Bueno, perfecte. Pues, Cristina García, com a capitana d'este vaixell, professora de física i química, moltíssimes gràcies per la visita i per la part que el toca, que és molta en estos reconeixements i en estos treballs. Gràcies a vosaltres. Gràcies. A vosaltres també, Miguel, Joan, moltíssimes gràcies, enhorabona. Teníem a Anna Asier i els altres companys que formen part de l'equip. Enhorabona. Gràcies. I a seguir disfrutant. Gràcies. Sí. Posem ja el punt i final, ja hem vist, ens agrada obrir la finestra per a parlar d'aquests reconeixements des de l'àmbit escolar, que ja és complicat, és dur estudiar i treure les assignatures, les matèries que pertoquen, si damunt afegeixen aquests treballs en el món de la ciència, com és el cas, fantàstic. Gràcies per estar ahí, els espero en el pròxim programa.
Skoda Jorro Import. Vehículos eléctricos. Modelos Enyaq y Enyaq Coupé. Nueva gama de vehículos SUV, Kamiq, Karoq y Kodiaq. Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Skoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto. Chapa, pintura y mecánica multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Jorro Import. Frente Dulcesol. Skoda Jorro Import ha patrocinado el Magazine Diari de Telesafor.